Doncs avui hem fet una visita a l'Ajuntament de Banyoles i hem vingut amb l'alcalde i president de la Diputació de Girona a visitar aquesta instal·lació que es va inaugurar el 2016, que és una comissaria compartida entre policia local i Mossos d'Esquadra. És un espai en el qual es treballa de manera coordinada i està donant bons resultats amb l'operativa quotidiana perquè permet treballar fent briefing compartit i anar a la una per resoldre les problemàtiques vinculades amb la seguretat i el civisme i la convivència. La visita a l'Ajuntament de Banyoles ens ha servit per poder analitzar quins són els reptes que tenim compartits de cara al futur amb l'Ajuntament i hem remarcat la importància de millorar el nombre d'efectius aquí a la comissaria i per tant l'ampliació de les infraestructures ens ajudarà a poder portar més personal a treballar aquí, que és un dels compromisos que tenim, que ens han d'ajudar a garantir que a tots els barris de tota Catalunya la gent hi conviu i tenim una bona seguretat.